Benvingudes i benvinguts a aquest taller d'interculturalitat. Gràcies per venir i serà una mica complicat, però ho intento. Mireu, el que farem avui serà... Jo vinc de la Universitat Autònoma, igual tinc tendència a fer classes magistrals, però intentaré no fer-ho. Intentarem crear un espai dinàmic. Llavors, la idea és fer una petita introducció recordant coses, simplement per emmarcar i per situar el taller, però segurament són coses que tots sabem i que simplement és un recordatori de coses que ja sabem sobre cultura, que és el que parlarem aquí. Llavors, el taller girarà entorn, suposo que tots esteu en actiu, tots esteu treballant, per tant, tots segur que heu tingut algun contacte amb la diversitat cultural, segur, cada dia, imagino. Llavors, a banda d'aquesta primera introducció recordatòria de coses que tenen a veure amb cultura, el taller del que es tractarà és que presenteu algun dels casos que us han semblat més, no sé, sorprenents o més complicats de resoldre perquè heu percebut un problema de xoc cultural o de diversitat cultural. Per tant, que presenteu aquests casos i el que farem és intentar donar eines i pautes que us puguin ajudar en la vostra pràctica diària per resoldre o per situar-vos, enfrontar-vos. No sé si per resoldre, perquè cada cas és diferent, però sí des de la cultura intentar donar eines perquè us puguin ajudar a enfrontar aquests casos. Llavors, res, un recordatori molt breu, sobre cultura. Jo parlo, però pareu-me quan vulgueu. De fet, això es tracta de que sigui dinàmic, per tant, no parlo jo sola, parlem tots. Mireu, res, quatre idees que tenen a veure amb el concepte de cultura. Hi ha molts tipus de diversitat. Una és la cultural, segurament és la que, juntament amb la socioeconòmica, probablement la que més crida l'atenció. Quan trobeu un usuari o algú que us ve on treballeu, on sigui, us crida més l'atenció. Llavors, la idea aquí, que té a veure amb cultura, és com els éssers humans som el que anomenem agents culturals, portadors de cultura. I això com ho fem? Doncs perquè tots, però també vosaltres, no només l'usuari que teniu al davant, vosaltres heu estat socialitzats i enculturats en un entorn, en una societat. De manera que aquesta forma d'adquirir cultura el que us fa a vosaltres és que tingueu el que s'anomena un marc de referència cultural. És a dir, que la percepció que teniu de la realitat passa perquè, poso el cervell perquè passa per aquí, perquè percebem la realitat a partir dels sentits. Passa pel tamís del vostre marc de referència cultural. Tots els éssers humans, tots han estat socialitzats i enculturats. Per tant, tots tenim el nostre marc de referència cultural a partir del qual entenem i percebem la realitat. Llavors, això és molt important perquè no només l'usuari és portador de cultura, vosaltres també sou portadors de cultura. Vosaltres també esteu percebent les coses des del vostre marc de referència cultural. Llavors, això és important tenir en compte. Una altra cosa a recordar, molt senzilla, no és el mateix la diferència que la desigualtat. Això suposo que tothom estic recordant coses. És a dir, la diferència no necessàriament fa desigualtat. De fet, nosaltres com a societat hem seleccionat alguns elements que ens diferencien els uns dels altres i els hem convertit en diferència i en desigualtat, juntament. Vull dir que no és un mateix, un diferent, deixem-ho dir així, un diferent que ve de Noruega que un diferent que ve de l'Àfrica. Hem seleccionat aquelles diferències que com a societat creem desigualtat. Llavors això és molt important. No ser diferent, no totes les diferències són creadores de desigualtat. Recordo coses, simplement, i això és molt important.
I aquelles diferències que hem seleccionat i que hem creat desigualtats com a societat, això també és cultural. Nosaltres hem decidit que els homes no són iguals que les dones, o són iguals en sentit d'igualtat i desigualtat. Som diferents, això està clar, no? Però no necessàriament hem de ser desiguals. Sí? Per tant, són dos conceptes que són importants, perquè no és el mateix. Què és el que passa? Quan nosaltres seleccionem una diferència i d'aquella diferència en fem una desigualtat social, el que fa totes les societats humanes, totes, no només nosaltres, és crear estereotips sobre els altres, aquells que són diferents i que a més són desiguals a nosaltres. Vull dir que no només creem estereotips nosaltres com a societat, digueu-li com vulgueu, occidental, sinó que tots els usuaris que esteu atenent estan seguint el mateix procés. Tots tenen un marc de referència cultural, tots tenen unes diferències, tots tenen unes desigualtats i tots han creat estereotips. I vosaltres, com a membres d'aquesta societat, digueu-li com vulgueu, occidental, és igual, europea, com vulgueu dir-li, també sou objectes d'estereotips per part dels usuaris que esteu atenent. També ho són. I esperen de vosaltres coses que compleixin aquests estereotips que ells s'han creat al cap. Vull dir, no és una cosa que sigui prerrogativa, diguéssim, nostra. Nosaltres és que estereotipem. No, ho fem tots els éssers humans, tots. Llavors, què passa amb els estereotips? Els estereotips són imatges que ens hem construït. En base al nostre marc de referència cultural, hem creat unes imatges sobre aquells col·lectius, aquelles persones que no són o no identifiquem com a iguals a nosaltres. Per tant, són imatges percebudes. Quin és el problema de l'estereotipació? El problema és aquesta generalització d'aquesta imatge a tot el mateix col·lectiu. Per exemple, heu atès a un marroquí que, no ho sé, que té una característica, és que ara estic pensant en un curs que vaig fer metges i infermeres, que deien, quan els hi feien els reconeixements, que fan pudor. No sé si ho heu sentit, és un estereotip, els marroquins fan pudor. Estava pensant en aquest, era un metge que em deia que per què els marroquins fan pudor. I penses, ostres, si aquest metge ha d'atendre molts marroquins, anem arreglats, no? Doncs aquest estereotip. Vol dir, segurament, que ha atès un, dos, que probablement sí. El problema és que ha estereotipat i ha generalitzat i universalitza que tots els marroquins fan pudor. Tots ho fan? No. Potser n'ha atès un que sí que ho feia per 10.000 situacions en què pugui estar vivint aquella persona. El problema dels estereotips és això, que estereotipem, creem una imatge i la fem generalitzable a tot un col·lectiu. Tots els gitanos són iguals? No, no ho són gitanos, sí, però no necessàriament un gitano és igual que l'altre. Depèn de moltes altres situacions. Llavors aquest és el problema, però el que vull transmetre també és que tant estereotipem nosaltres, els marroquins són així, els gitanos són així, els senegalesos són així, els xinesos són d'aquella manera. Ells també ho fan sobre nosaltres. Això què vol dir com a professionals? Que es creen unes expectatives d'aquests usuaris sobre vosaltres que si no es compleixen poden generar conflicte. Ells esperen de vosaltres una sèrie de coses que formen part dels estereotips, de les expectatives. Si no es compleixen, poden generar des d'una sensació de fracàs a desafecció, doncs vaig amb vosaltres a parlar amb qui sigui de l'administració, no compleix les meves expectatives i no torno, moltes vegades. Per tant, perdem aquest usuari pel camí. Llavors, aquesta creació d'estereotips, d'expectatives, també les fan tots els usuaris que ateneu. En la mesura en què cada un de nosaltres som portadors de cultures, quan esteu en, no sé com li dieu, consultes, visites, en el despatx. Quan esteu en el despatx, allò en diem un context de relació.
Bueno, això ja ho sabeu, no estic dient res de nou. El problema és que si nosaltres percebem aquest context de relació en el sentit de diversitat cultural, com que qui porta la diferència cultural és l'usuari que entra, estem fent una lectura esbiaixada del context. És a dir, com us deia, tots som portadors de cultura, per tant, en un mateix context de relació, tant aporta la seva part de cultura qui entra com vosaltres, perquè vosaltres també teniu un marc de referència cultural que us permet entendre la realitat. Llavors, això ho hem de controlar. Tant culturals són els que entren, de Senegal, de Xina, de no sé on, com vosaltres. I encara, tan cultural és vosaltres, usuaris i professionals, com el propi sistema que esteu representant. És una mica el fil del que estaven explicant a la primera sessió. Per tant, el sistema del qual vosaltres formeu part també és una creació cultural, en base a unes idees culturals. Per tant, en el despatx on vosaltres esteu atenent, que és el context de relació, almenys, com a mínim, hi ha 3 agents culturals: l'usuari, vosaltres i el sistema. Quina és la perspectiva que en teoria hauríem de fer servir en aquests contextos de diversitat cultural? El que anomenem relativisme. Suposo que ja ho coneixeu, vull dir, estic... o no? Sí, no? És a dir, suposo que allò és el que feu servir. El relativisme cultural és una perspectiva, és una forma d'entendre la vida més que una qüestió teòrica. És una forma d'entendre la vida que té dues accepcions en la definició, si voleu. La primera és que totes les persones, darrere del que fan, tenen una lògica. És a dir, generalment la gent no fa les coses perquè sí, encara que ens costi moltíssim entendre per què la gent fa el que fa. Encara que darrere del que fa la gent, generalment sempre hi ha una lògica subjacent, que en diem. Llavors, per poder entendre, per poder fer una bona intervenció social, és imprescindible entendre per què la gent fa el que fa, els motius del que fa. I segona, si aquesta persona és culturalment diferent a nosaltres, allò que li passa a la persona és imprescindible que ho posem en el seu context cultural, no en el nostre, en el seu. I aquesta és una de les problemàtiques en la intervenció social. Per què? Perquè vosaltres sou representants d'una cultura i d'un sistema que està culturalment construït. Per tant, allò que l'usuari us presenta, la dificultat, la problemàtica que us presenta, heu de fer com un procés de traducció cultural i fer-lo encaixar en els vostres paràmetres culturals. Això ho feu cada dia quan esteu atenent a gent culturalment diferent. L'usuari us planteja una problemàtica, és portador de cultura i vosaltres el que esteu fent és traduir allò, el seu context, tot el que li passa, i posar-ho de forma que s'entengui en el vostre marc de referència cultural. I esteu fent una traducció cultural, si voleu. Per poder fer una bona intervenció, aquest procés de traducció cultural l'heu de fer sempre. Però és imprescindible que entengueu en el context cultural de l'usuari per què fa el que fa. Per tant, perquè, no sé, és igual, qualsevol cosa que tingueu en el despatx com a objecte d'actuació, posar-ho en el context cultural de la persona que teniu davant, no del nostre només, no només del sistema. Això és el relativisme, és una perspectiva d'actuació. Llavors, quan parlem de cultura, i havent dit això, és una mica desalentador, perquè no us puc donar una recepta única que serveixi per tot el col·lectiu marroquí.
tots els marroquins i llavors donar-vos eines que us serveixin per tots els marroquins. No us puc donar eines culturals per atendre a tots els gitanos o a tots els senegalesos o tots, no sé quina diversitat esteu atenent actualment, però imagino que sobretot marroquins, subsaharians, gitanos, alguna cosa més? Amèrica Llatina. No us puc donar una recepta. Llavors, la eina que ens és molt útil és veure, per no caure en estereotips precisament, és veure cada cas que tingueu com a únic. Per tant, l'eina que hem de fer servir és gestionar cada cas com a únic. Que això és el que... Cada cas concret, veure'l com a únic. I estic repassant coses que ja sabeu, segurament. Quan analitzem o quan abordem un usuari culturalment diferent a nosaltres, i té una problemàtica concreta, hi ha molts factors que intervenen i que heu de tenir en compte en aquesta problemàtica. La cultura d'aquesta persona és un dels factors que heu de tenir en compte, però no l'únic, ja ho sabeu, això estic repassant. I us puc donar característiques generals de cada un dels col·lectius. Doncs si ve un senegalès, per exemple, vigileu o tingueu en compte, si és un home, les dones, tingueu en compte qüestions de puresa i impuresa. Per exemple, és a dir, són qüestions culturals concretes d'aquests col·lectius que sí que més o menys poden ser generalitzables. Per tant, la cultura, us deia, la cultura és un dels factors que heu de tenir en compte. Però també, evidentment, les situacions socioeconòmiques. No és el mateix un musulmà que ve en patera, com ja sabeu, com un que se'n va a comprar joies al Passeig de Gràcia. Tots són musulmans, sí, culturalment probablement trobaríem equiparacions, però clar, la situació socioeconòmica no és el mateix. Per tant, això també ho hem de tenir en compte. La situació i les característiques individuals de cada un d'ells, és a dir, tots són marroquins, molt bé, tots segurament tenen situacions molt precàries socioeconòmiques, però cada un d'ells pensa i actua d'una manera individual. Per tant, la individualitat, importantíssim, que també ens condiciona en el sentit de generalització. I després, l'entorn i les relacions que aquest usuari que esteu atenent pugui tenir. Llavors, qüestions 5 coses que us volia transmetre així molt ràpid i ara entrarem a l'anàlisi de casos concrets. 5 coses que us volia transmetre molt ràpides que tenen a veure amb la intervenció. Una de les coses, lligo diverses idees d'aquestes que teniu aquí, una de les coses que esteu fent vosaltres com a professionals és entrar com a representants d'una institució, el que deien a la conferència, és entrar com a representants de la institució en l'espai domèstic. I això és com una ingerència i molts col·lectius immigrants això no ho accepten bé. No ho accepten bé. Per què? Perquè la percepció, els estereotips, la percepció que aquests usuaris, aquests immigrants o no immigrants, també gitanos, que tenen dels professionals, són com a representants d'una institució i d'una legalitat. Per tant, vosaltres, a ulls d'ells, sou els representants d'una legalitat que teniu a les vostres mans, treure tuteles, per exemple, de menors, treure pensions o subsidis, o donar-los o no donar-los. Per tant, ells també tenen una expectativa i unes idees sobre vosaltres. I això és molt important. Per què? Perquè d'això dependrà el tracte que pugueu tenir amb ells o no, si seguiran les vostres pautes, si no les seguiran, si tornaran a visitar-vos o no tornaran a visitar-vos. Llavors, una de les idees, jo treballo en població marroquina, des de fa molts anys, població marroquina, una de les idees que tenen aquests col·lectius, i generalitzo, perquè no tots els marroquins són iguals, aquests col·lectius, primer, tenen diverses, sobre vosaltres, treballadors socials, tenen diverses. La primera, que els hi podeu prendre els nens. Per tant, el que jo he vist és que
quan fan visites amb vosaltres, moltes vegades aquests col·lectius, aquestes persones, menteixen al professional, diuen mentides, perquè saben que depèn del que diguin, depèn de com ho diguin, podeu actuar d'una manera o una altra. I la percepció que ells s'han construït és que la forma d'actuació no serà positiva mai per ells, que els hi podeu prendre els nens, etc. Per tant, això és important. Després, una altra de les coses que funciona en col·lectius immigrants és la transmissió d'informació oral. Circula i circula molt ràpid. De manera que si vosaltres esteu atenent, segueixo amb el cas dels marroquins, però serveix per qualsevol dels col·lectius, a un marroquí, i amb aquella visita aquell marroquí ha percebut un fracàs, és a dir, que no ha complert les expectatives que tenia, no dubteu gens que quan surti del vostre despatx, això és informació que circularà, rapidíssimament circularà. Per tant, és probable que el segon marroquí que tenia relació amb el primer que heu atès ja vagi amb una idea del que es pot esperar en el vostre despatx. Llavors, això també és important. I generalment, des de la meva experiència amb treball amb població immigrada, és que els representants de les institucions, com ara vosaltres, sempre tenen una connotació negativa. Sempre. Tot i que tenen moltes expectatives, especialment econòmiques, de volem beques menjador o el que sigui, tenen unes expectatives, però com que l'estereotip que tenen sobre vosaltres és negatiu, també he observat, i és una de les coses que tenim claríssimes, és que menteixen molt. No sé si us heu trobat en algun cas que... Sí, podeu compartir? Sí, home. No se me n'acudeix, la veritat. Algun cas concret? Sí, que ens hem trobat amb cares clares. Sí, perquè si no, no ho graves. Sí, bueno, sí, que simplement era dir que sí, que ens hi trobem sovint amb això d'usuaris que menteixen, no? I que després t'enteres inclús per un altre usuari que t'ha dit una mentida i que no saps també si l'altre usuari que t'està dient que aquell ha mentit també t'està mentint i al final també és com que s'alien. Bueno, parlant del col·lectiu marroquí, per exemple, em venen molts casos al cap. No tants com a altres col·lectius, no? Vull dir, més que altres col·lectius potser. Això sí que és veritat, que jo ho noto, no? Potser més amb el col·lectiu marroquí, que es dona més aquesta xarxa. De digues això, que si no després et poden fer o dir tal cosa, no? O que inclús entre ells es piquen una mica. Doncs ara que sàpigues que aquesta no tracta bé els nens, no? Perquè s'han enfadat. I és com que aquesta xarxa la tenen molt, i jo ho veig, no? Sobretot amb el col·lectiu marroquí. I no saps mai què pot ser veritat i què no, i quina aliada porten entre ells. Però sí que sí, vaja. Ja no només són mentides, sinó també són omissions. O sigui que potser no et menteixen descaradament, però també no et diuen tota la part, no? Però jo crec que això nosaltres estem acostumats i també treballem amb això, fins i tot a nivell ètic. Jo considero que també tenen o sigui, que poden fer-ho, que no t'han d'explicar tot, o sigui, no perquè representis a una administració, això de la part domèstica i familiar, no? Que és una ambivalència, potser tu necessites aquesta informació i que hi hagi un feedback i una relació de confiança per poder treballar coses, però també em poso en la part de que tenen tot el dret a no dir-te tot, perquè jo potser tampoc ho faria, no? Si estigués en el seu lloc, no sé. A mi això de, per exemple, el dir una mentida, jo no trobo que sigui un element cultural, sinó en el sentit de, és que els marroquins menteixen. Jo crec que és un tema de pobresa. Quan una persona accedeix a serveis socials, a ser atesa, és una manera també de supervivència i com una reacció de cara a serveis socials.
No és una qüestió cultural que els marroquins facin això, no, és simplement són estratègies que tenen a veure amb la pobresa, que tenen a veure amb la por perquè pensen, ostres, si dic això i aquella en aquella entrevista va dir això i li va passar això, doncs ara jo no aniré, és una estratègia de supervivència. Sí, lògicament no aniré i li diré el mateix perquè em passarà el mateix. L'únic que estic dient és que els col·lectius immigrats, pel que sabem i pel que hem estat observant, i segur que vosaltres ho heu contrastat moltes vegades, és que aquestes experiències que et pot tenir un amb vosaltres com a professionals, després circulen i que després creen en el col·lectiu, en les xarxes de suport, creen ressentiments, creen pors, que ja van a la vostra consulta amb allò que li han explicat que li va passar, i això pot condicionar un nou usuari, que l'usuari ja va condicionat i pot interferir, diguéssim, si vosaltres pregunteu següents coses, l'altre es manté en protecció, vull dir que no té a veure amb la cultura. Vale, gràcies per l'aclaració, que potser jo m'havia anat, no? I vull dir que em sembla també com un prejudici, no? El que no, ja clar, al contrari, el que estàs comentant, perquè jo penso que no és tampoc una característica d'un grup cultural o d'ètnia diferent, sinó fins i tot també de gent que viu molt de temps aquí, de supervivència, com una manera de control, d'intimitat. Sí, us explico un cas i així obro també perquè dono peu perquè expliqueu vosaltres. Mireu, nosaltres estàvem treballant a la plaça Sant Roc, suposo que tothom la coneix, on s'ajuntaven molts, era un barri on hi havia molts gitanos rom, els coneixeu, els gitanos rom de Romania. Llavors, els nens jugaven a la plaça de Sant Roc i una de les característiques, ara sí, culturals, és que a nosaltres ens sembla que aquests nens juguen sols. No tingueu cap dubte que els nens poden estar molt sols però són absolutament vigilats, això ja ho sabeu, però la perspectiva nostra és que aquests nens juguen sols. Llavors, per no posar noms, un determinat moment cap allà al 2012, una cosa així, hi havia una política, i parlo de polítiques, que no vol dir que siguin professionals, sinó polítics, de dispersió dels col·lectius gitanos romanesos, perquè estaven associats en estereotips, a la delinqüència, als robatoris, a més, les dones gitanes que demanaven i exposaven els nens per fer pena, perquè demanaven al carrer, tot un seguit d'idees que van condicionar les polítiques d'actuació. I una de les pràctiques que aquestes polítiques anaven associades eren enviar les furgones dels Mossos quan els nens estaven jugant a la plaça i se'ls emportaven perquè estaven desatesos. Quin objectiu? Això passava 2012-2015, més o menys. Quin objectiu hi havia darrere tot això? Justament això que estem dient. Que com que saben i els polítics coneixen els mecanismes de circulació de la informació, el que volien era dissuadir a altres romanesos, gitanos, perquè vinguessin a Barcelona. De quina manera? Fent córrer el rumor que aquí a Barcelona prenen els nens. És simplement això, no sé si això ho sabíeu o en teníeu constància, però és una de les pràctiques associades a polítiques, no professionals, polítiques d'intervenció que es feien servir a Sant Roc, a la plaça de Sant Roc, al barri de Sant Roc. Llavors, sí, no sé si teniu algun... Sí. Jo treballo en una residència de persones amb VIH i fa molts anys eren quasi tots amb problemes tòxics, avui en dia no, l'VIH està... Llavors, sí, i encara hi ha molta població que té problemes amb drogues, però no tota. Llavors, a vegades és una residència, per tant, convivim 24 hores i abarquem molts àmbits de salut. Ara no me'n recordo si era de Mali o de Nigèria, una noia, se'ns va fer molt complicat el tema de salut, perquè es quedava com catatònica. La primera vegada que em va passar a mi vaig trucar al 061 i després ens vam anar enterant que culturalment és una defensa que tenen que són capaços de quedar-se com en coma. O sigui, va arribar a l'ambulància, se la van endur al taulí i va estar així com 2 hores i després es va despertar
I llavors, després ella creia que li feien vodú, bueno, creia no, ho tenia claríssim, que li feien vodú, havia estat en tema de tractar de persones, llavors que si no tornava d'on l'havien lliurat, que li farien vodú amb ella i a la família. Després parlava de la seva ànima, en vez de parlar de l'ànima parlava de la seva ombra, no? Que la seva ombra estava molt trista i que, bueno, que vam pensar que potser hi havia inclús intent de suïcidi, no? Perquè cada cop estava pitjor la seva ombra. Llavors va haver un moment això, que des de l'equip vam estar a punt de contractar un xaman negre perquè li fes una límpia, perquè ella s'ho creia. El problema no és, i torno una altra vegada, nosaltres també som portadors de cultura, per tant tot això de les ombres no entra dintre del nostre referent cultural. I és el que us deia del relativisme. Si volem ajudar aquesta noia hem de posar tot allò que li passa en el seu context cultural. I en el seu context cultural parla de bruixeria, de vodú, parla d'ombres, les ombres són com uns iguals, i segurament calia, no sé si us ho va dir, i si no ho pensava segur, perquè és una qüestió bastant generalitzable en totes les poblacions subsaharianes, de treballs de bruixeria, que algú li ha fet un treball i és la paraula que fan servir, un treball de bruixeria. Llavors, si nosaltres no entenem que en aquests col·lectius culturals això funciona i que les explicacions que us estan donant estan dintre d'aquest marc cultural, podem dir que aquesta dona està, no sé, podem caure en estereotips. No parlis de salut mental amb ell, està claríssim. Clar, perquè és la nostra marc de referència cultural, però no el seu. Si realment vols fer una bona intervenció, faig un parèntesis, és molt complicat perquè no sé quants col·lectius culturalment diferents esteu tractant cada dia. És impossible que conegueu tota la marc de referència cultural de tots els col·lectius. Però algunes idees, que això és important. Si tu, una subsahariana, i és igual si és de Mali o de Senegal, perquè funciona, això sí que és una pauta que funciona. Et cau catatònica, home, preocupa't, vull dir, fes el que hagis de fer, per si de cas, però saps que una de les pautes d'expressió emocional és que aquesta acció, igual que entre els marroquins, no sé si us ha passat alguna vegada. No, està claríssim, clar, perquè ja saps que això funciona, i quan estiguis intervenint amb aquesta noia ja saps que és importantíssim que intervinguis amb ella i amb la seva ombra. Ens pot sonar raríssim, hòstia, és com amb l'ombra, no? Però això és així. Amb els marroquins, no sé si us ha passat alguna vegada, a propòsit d'això que expliques, una de les formes d'expressió, no de bruixeria, sinó de possessió, d'estar posseïts, sabeu que això funciona entre marroquins, la possessió per uns éssers que es diuen djinns, això està en l'Alcorà, no m'ho estic inventant jo, estan reconeguts per l'Alcorà, és el que anomenen atacs de Rayah, que tenen moltes formes d'expressió, però una de les expressions és la convulsió. Us ha passat alguna vegada? Heu vist alguna vegada un atac de Rayah? No us estranyi, vull dir que si... A veure, anem amb compte també, perquè pot tenir un atac epilèptic, però també sabem que una de les pautes culturals són aquests atacs. Poden ser molts, els símptomes, diguéssim, les formes d'expressió, però una de les formes és pèrdua de consciència, convulsions, etc. Això sí que són pautes culturals. Sí. Jo volia fer una pregunta perquè m'he trobat moltes vegades a nivell de creences religioses, que a mi alguna usuària em pregunta si jo crec en Déu, no? Clar, jo no crec en Déu, però a vegades no sé fins a quin punt mentir, perquè és millor que creiem en Déu, encara que no sigui el mateix Déu, que potser ser atea. Llavors volia fer-te aquesta pregunta, perquè el tema de la religió i la cultura també... Sí. No som molt partidària de mentir, però a vegades
Sí, són qüestions ètiques. A vegades és necessari. Vull dir, si tu el que vols és una adhesió d'aquesta persona en tot el procés que esteu fent, doncs el que sigui, i vols que aquesta persona tingui certa empatia, tingui cert grau de confiança en tu per poder fer una millor intervenció en el que necessiti, bueno, mira, al final, saps? Sí. Amb els límits, vull dir, creure en Déu o no, tampoc no saps? Bueno, sí, digue'm. Jo volia fer una consulta també, escoltant el cas de la companya, en referència als menors, no? Els menors. Quan ens trobem en situacions culturals que ja no estan afectant a la pròpia persona, com bé ha passat amb ella, sinó que estan afectant a un menor. I que a més no has de lidiar només tu com a professional amb aquell tema cultural que afecta el menor, sinó que a darrere hi ha tot uns serveis, i escola, serveis sanitaris que també posen la mirada en el menor i que el tema cultural queda una mica al marge perquè diguéssim, la preocupació és protegir aquest menor. Llavors aquí tenim un conflicte amb el tema cultural, les institucions i els pares. Un exemple és, per posar-te un exemple, una família procedent de Guinea Equatorial. El menor a l'escola tenia molts problemes conductuals, un nano de 7 anys, i que l'escola insistia molt als pares que portessin el menor a salut mental i que el nen s'havia de medicar. La família el que va fer és trucar a uns familiars de Guinea i els hi van enviar una aigua purificada, que ells deien que el menor amb aquesta aigua purificada li trauria els mals que portava a sobre i que així a poc es aniria curant. Llavors jo m'he trobat en aquesta situació i m'ha costat molt gestionar-ho realment, i davant d'aquestes situacions volia fer aquesta consulta de com veus que potser s'hauria d'actuar de la millor manera. No hi ha una pauta que et serveixi per tots els guineans. Suposo que era Ondowe o Fang, aquest noi, no sé si... Perquè el grup ètnic és superimportant, perquè tot i que siguin de Guinea Equatorial, que és una qüestió política, les fronteres polítiques, dintre del país hi ha molts grups ètnics i cada grup ètnic té les seves pautes culturals. Entenc que devia ser Ondowe o Fang, imagino. Clar, passa amb tot Àfrica, també amb marroquins, amb tot Àfrica en general. La percepció dels menors és que són fills del grup, no fills del seu pare i de la seva mare, com la nostra referent cultural i les nostres institucions determinen. Què vol dir això? Que al ser fills del grup, i grup per grup estic entenent família extensa, tots els adults d'aquesta família extensa són responsables de cuidar aquests infants. I dintre de la família extensa, amb subsaharians però també amb marroquins, hi ha el que anomenem figures d'autoritat i figures de responsabilitat. I no necessàriament aquestes figures cauen en la mateixa persona. A Guinea Equatorial, però tota l'Àfrica subsahariana, són el que anomenem patrilineals, és a dir, que tota l'autoritat passa per via masculina. De manera que les figures d'autoritat dintre del grup familiar, família extensa, acostumen a anar determinades per edat, sobretot, i per gènere. Vull dir que quan aquesta família va trucar a Guinea Equatorial, estava trucant segurament a aquesta figura d'autoritat, que al final és qui té l'última paraula per decidir què fer amb aquest menor. Perquè el menor, des de la nostra perspectiva professional, la vostra, qui té la responsabilitat última són el pare i la mare. Per tant, totes les actuacions que vosaltres esteu fent és amb aquests tutors que, en altra banda, i per això us ho poso, sou observadors de la legalitat, són els que us marca la llei i heu de seguir. No és la perspectiva de grups subsaharians ni de Guinea Equatorial. El grup és tota la família extensa.
I si la persona que té l'autoritat per decidir què fem aquest menor està a Guinea Equatorial, tu com a professional t'hauràs d'esperar. T'hauràs d'esperar, perquè qui ha de decidir sobre aquest menor, qui té l'última paraula sobre què fem amb aquest menor, és la figura d'autoritat. Llavors, és una de les coses que hem de tenir en compte. L'estructura i la forma familiar no és la mateixa ni la que esperem nosaltres que sigui. Ara contesto, si puc, perquè no hi ha una recepta. Estic pensant en un servei d'urgències. Hi havia un nen que s'havia d'operar de peritonitis i era un nen menor d'edat de peritonitis i era molt greu, s'havia d'operar ja. Què va passar? Que el pare, els professionals de la salut d'urgència els estaven demanant que signés el consentiment per operar aquell menor. El pare no signava. Un xoc cultural important. Uns insistint, perquè aquell nen havia d'entrar a quiròfan ràpid, insistint, s'ha d'operar, signa, i el pare que no signava. Els professionals no entenien per què el pare no signava, quan era tan obvi que, ostres, qui té la potestat d'aquest menor ets tu, signa que s'ha d'operar. El pare no estava dient que no l'operava, que no volia operar, estava dient que no signava. I els professionals estaven entenent que no el volien operar. Per tant, un problema, què fem amb aquest nen? Al final el pare ja, imagineu-vos, una pressió important pels professionals, pressionant el pare. Fixeu-vos, en cap moment els professionals es van dirigir a la mare. Era un nen marroquí. En cap moment els professionals es van dirigir a la mare, perquè des del seu marc de referència cultural i els seus estereotips creats pensaven que la mare no tenia ni veu ni vot. Per tant, tota la pressió era sobre el pare, que els professionals pensaven que era qui tenia l'autoritat per aquesta construcció que tenim dels marroquins. El pare al final, també t'haig de dir que no sé per què no ho va fer abans, amb tota la pressió que li queia a sobre, però al final va sortir fora d'urgències i va trucar a Holanda. Per què a Holanda? Perquè a Holanda estava la figura que tenia la decisió última de si operaven o no operaven aquell nen. Per sort, perquè també us haig de dir que hi ha casos que no donen l'autorització, per sort aquesta figura d'autoritat, que era el pare del pare, per tant per via masculina, va dir que sí, que s'operava, per tant ell ja va signar. També ens trobem casos que la figura d'autoritat diu que no. Per exemple, amb nenes immigrades que volen seguir estudiant, no sé si us heu trobat algun cas, de qualsevol dels col·lectius immigrats, i la figura que decideix diu que no. La nena vol seguir estudiant i l'altra diu que no. Llavors, no hi ha una recepta. L'únic que us deia, i per això es posava aquell quadre, quan tingueu un cas, heu de pensar també en quina és la forma d'organització cultural que tenen i saber que funcionen en famílies extenses, que no és el nostre model familiar, i que qui té la decisió última sobre un menor, això també passa amb gitanos, no sé si ja heu trobat, sí. O res, o amb aquell menor poca cosa. Per exemple, en temes d'escolarització amb nenes també pot passar. Que patriarca digui que n'hi ha blar que s'ha de casar i la nena vulgui continuar estudiant. Això també ens passa, perquè qui has de parlar no és el pare ni la mare, al final. Llavors, clar, el millor seria que afavorissis que la que tu tens com a persona de referència legal, que és el pare o la mare, es comuniqui amb qui té la decisió última. I llavors tu sabent-ho, que facilités la comunicació, doncs pregunta-li a qui hagis de preguntar, qui sigui, estigui on estigui, perquè les comunicacions són molt àgils. Llavors, a vegades esperem dels tutors legals que facin coses que ells no tenen des de l'àmbit cultural seu, ni autoritat ni responsabilitat de fer. Llavors, sí. Hombre, normalmente, yo hablo por la experiencia que tengo, normalmente los que tienen voz y voto en los niños, culturalmente en etnia gitana, es el padre y la madre, a la hora de estudiar y según qué tema. Entonces ahí no entra el patriarca, que puede ser en este caso el abuelo. Algún caso en concreto a lo mejor, pero aislado, pero el que tiene voz y voto en los niños es el padre y la madre. Por lo menos aquí en Sabadell.
que te puedes encontrar algún caso, pero en caso de los estudios, claro, son diferentes, son del este, son gitanos son del este y tienen también otra cultura. Ens passa que a vegades, no només, però en qüestions d'escolarització, i no només, sí que es recorre a aquestes figures d'autoritat que no sempre recauen en el pare i la mare. Això sí que ens trobem. Sí, sí. Otras prioridades, ¿no? Sí, claro. Tienen una cultura diferente, los gitanos del este con los gitanos autóctonos de aquí. Entonces, normalmente sí que hay en temas de operaciones o en temas sí que cuentan con el patriarca, entre comillas, que en ese caso es la persona de respeto de esa familia, normalmente es el abuelo de esa familia en concreto, no es que sea el patriarca de todos los gitanos y él tenga que decidir en esa familia, no, el patriarca de esa familia será el abuelo de esa familia. Pero no, porque a veces se malinterpreta, ¿no? El patriarca de los patriarcas. No, los patriarcas de cada casa, en este caso, son los abuelos de cada familia. Sí. Pero en temas de estudios, la potestad la tienen los padres, entonces... Estaba pensando un caso de una familia gitana también que el abuelo, que es esta figura de autoridad dentro de la familia, bueno, estaba muy malo, se tenía que llevar al hospital y hacerle, bueno, tenía un enfisema pulmonar, bueno, es igual, una situación grave que tenía que ser trasladado al hospital. Y dentro de la casa había todos los familiares, hijos y esto, ¿no? Entonces, cuando fue la ambulancia a buscar a esta persona, no querían que se lo llevara, ¿vale? Entonces, claro, los técnicos de la ambulancia ahí tuvieron un problema y pidieron ayuda, porque la persona que decidía si esa persona iba al hospital o no estaba en ese momento en Francia, ¿vale? Entonces, los que estaban allí alrededor del abuelo, digamos así, no estaban diciendo que no se lo llevaban, sino que no podían decidir si se lo lleva, ellos no podían decidir si se lo llevaba o no. Era un gitano de aquí, ¿eh? No, quiero decir que no era rumanés. Sí, sí, pero esto es real, ¿eh? Esto es algo vivido, ¿eh? Quiero decir. Sí, sí, claro, nadie presupone que le va a decir que no, a que no se lo lleven, pero lo que estaban diciéndole, y otro de los problemas, malinterpretando los técnicos de la ambulancia, porque ellos estaban interpretando que se negaban a que se lo llevaran con la ambulancia, entonces no se estaban negando, estaban diciendo que primero había que consultar a la persona. Bueno, no, en este caso no había mucho tiempo para esperar, ¿eh? Había que tomar una decisión rápida, ¿no? Entonces los de la ambulancia, claro, ya para mí la actuación fue errónea porque encendieron todos los focos, mira, los gitanos, todos los estereotipos. No estaban, claro, pero ellos estaban entendiendo, es que además lo dijeron, ya son los gitanos, ya está. Claro, entonces cuando oyeron esto ya se organizó allí, ¿no? No estaban diciéndole que no, estaban diciendo que primero había que consultar y al menos comunicárselo, en este caso a la hija del hombre que se tenían que llevar. Pero claro, fíjate, los profesionales desplegaron todos los estereotipos que ellos tienen, porque tienen un marco de referencia cultural, y su actuación fue condicionada por sus estereotipos y sus de salud, ¿no? Cuando te encuentras algún caso extremo por urgencias, ¿no? De salud en el tema de ambulancia y todo, también son casos tan extremos que también se malinterpretan las cosas también por la rapidez, inmediatez, porque te encuentras casos que tampoco te da margen de tiempo. Y como tú no tengas herramientas un poco culturales, ¿no? Por ejemplo, eso de que se pueden desmayar, de no sé qué, tú te alarmas. También es mucho desconocimiento, ¿eh? Sí, por eso hacemos, bueno, esto es formato de taller, pero hacemos formación entonces explicamos como 4 generalidades de cada colectivo, ¿vale? Entonces, no sé, cada colectivo tiene sus cuestiones, ¿no? Entonces es importante que al menos para hacer una buena intervención o lo menos mala posible, ¿vale? Sepamos de qué pie calza cada uno, más o menos, ¿vale? Cómo funcionan, cómo se organizan, porque los chinos no se organizan igual, no sé si atendéis a muchos chinos, pero los chinos no se organizan igual que el de Guinea Ecuatorial. Entonces, claro, bueno. Sí.
Igual que nosaltres hem de fer l'esforç amb què entendre'ls amb ells, ells jo crec que han de fer l'esforç al revés també, perquè és veritat que si alguien tiene potestad de quitarte los niños es la yaya, como dicen ellos, y es veritat, y esto es una realidad. Entonces también nosaltres hem de fer l'esforç, però és també aprendre les regles del juego de aquí. Si tú desatiendes a tu niño en la plaza y tu niño son las 11 de la noche entre semana, és que vas a tener problemes. I això també ho han d'entendre, perquè són les regles del juego de aquí. I quan uno se mueve, no? També aquest esforç ha de ser de les dues bandes. Y una otra cosa, si el agua bendita le va bien, pero aparte también le voy a dar 2 pastillas por tema de salud mental, pero el agua bendita, o que venga el de la magia negra y le haga una limpia, y eso no li fa... Pues escolta'm, pues se hacen las 2 cosas, la pastillita y la limpia. Aquí també creiem amb el... Bueno, hi ha gent, no?, amb el mal de ojo i són coses... Aquí també tenim cosetes d'aquestes, vull dir que... I si no li fa mal al nen que li facin alguna cosa o que l'aigua bendita, pues escolta'm, pues bienvenido sea. I si cal posar-te a resar perquè aquesta persona creu que si lo vamos a pedir a Dios nos va a ayudar, pues oye, nos va a ayudar, aparte de la beca al comedor, vamos a pedírselo a Dios. I ja està, sin mal no li farà. Sí, és aquesta idea que us volia dir que coneixem com a cures transculturals. La idea és que una de les pautes menys dolentes d'intervenció seria articular totes les coses. És a dir, si aquesta persona... No vull dir que vosaltres com a professionals hagueu de derivar amb un imam a algú o amb un xamà o amb un santón. No estic dient això, però si passa i si ho feu, com allò que ho deia, de saltar-vos una mica els protocols, no passa res. És a dir, les cures transculturals és una de les coses que de fet promouen molt les institucions europees, per exemple en l'àmbit de la salut l'OMS és el que promou, és articular, ells diuen 2 sistemes de creences, que al final és això, el seu i el nostre, perquè nosaltres quan estem dient que aquesta s'ha de prendre la pastilla, això també és cultural, perquè tenim una idea de salut mental que se soluciona amb pastilles. Això, que ens sembla tan normal, és cultural també, que és el que us estava dient abans. Vull dir que una malaltia que sabem que no es curen, però per pal·liar els símptomes d'una malaltia mental donem una pastilla, això ho hem après culturalment. Llavors, fer les 2 coses és el que es recomana des de les cures transculturals. Recomanar que vagi on hagi d'anar i que li facin la límpia i, a més, portar-lo a l'especialista, el que sigui. És el que generalment garanteix més l'èxit terapèutic. Generalment, és El nostre centre pertany a Càritas, no sé si aquí hi ha algú de Càritas, però quan hem tingut temes d'avorts, per exemple, és un tema molt delicat. Llavors, potser ha de marxar 2 dies a fora del centre si la seva decisió és avortar i després tornar. Li has de fer una alta, una baixa i una alta, perquè dins del centre de Càritas, per la institució que és, no podem afavorir l'avortament. Llavors, això, el que deien a la conferència, és de trobar la seva llibertat, que és avortar, i no també la institució que no tingui un problema perquè té els seus ideals i les seves pautes. Heu de lidiar amb molts marcs de referència cultural, no? Sí, i tant, i tant. Sí. Bueno, hablando de cultura, yo también, no sé, las culturas son homogéneas, ¿no? También muy homogéneas, en el sentido de... Porque podemos hablar de gitanos, pero cada gitano es cada persona y cada familia es diferente. O sea, que generalizar también es un poco... Sí, que decir, cualquier colectivo tenemos algo en común, porque si no ya no seríamos colectivo, ¿no? Entonces ya seríamos, no sé, cada uno de nuestra casa, ¿no? Entonces, es esto, ¿no? Es una de las cosas, pero no la única. Hay que tener en cuenta su situación socioeconómica, su entorno, el entorno de cada uno, y puede ser muy marroquí tener o senegalés o lo que sea, y tener una cultura
muy arraigada, no sé si se llama, muy enraizada. Pero claro, su situación y su contexto, su situación y su propia individualidad cambia. Y todo es... Quiero decir que la cultura es uno de los elementos y para que nosotros entendemos que formamos parte del mismo marco cultural, ¿no? Entonces cada uno de nosotros actuará de manera diferente ante una misma situación, seguro, ¿vale? Pero nos llamamos todos sociedad, ¿no? Porque algo tenemos en común y algo compartimos, espero. Vale. No sé si teniu otro caso que queráis comentar que habéis tratado y os haya llamado la atención. No? No? No sé com anem de temps. Vale. No queréis compartir, ¿no? Vale, entonces, no, simplemente, y vuelvo a la de atrás, que no... simplemente esto, y recupero la idea que había lanzado antes. Ai, bueno, passo al català, que havia llançat abans. Val? Vosaltres, i aquesta és la perspectiva que tenen segurament els usuaris que esteu atenent, sou representants d'una llei, teniu eines per aplicar aquesta llei, i ells ho saben, diguéssim, i a més intenteu, diguéssim, intervenir per modificar amb tota la bona intenció pautes que ells ja tenen i segueixen, amb tota la bona intenció del món. És a dir, diguéssim que totes les intervencions que feu és per positiu, és per millorar. Llavors, la idea seria que moltes vegades les pautes que vosaltres esteu indicant a algú o què heu de fer i què no heu de fer entren en contradicció amb les pautes que ells ja tenen culturals. Llavors, imagineu-vos que esteu fent una indicació a algú i el que vosaltres li esteu dient entra en contradicció amb el que diu aquesta figura d'autoritat. La persona, l'usuari que vosaltres esteu atenent, entra en conflicte. Què haig de fer? Llavors aquí una miqueta el que tu deies, ells ja ho aprenen, però a vegades el que nosaltres els indiquem entra en contradicció amb les seves formes de fer i de pensar. Per què? Perquè el que nosaltres els diem, aquestes pautes d'intervenció també estan culturalment construïdes. Per tant, el que tenen al final és un dilema cultural. Què fem? O fem amb les nostres maneres de fer que hem fet sempre o ens ajustem al que ens estan dient. Llavors, l'elecció és, si m'ajusto al que m'estan dient, probablement tindré uns avantatges. No vol dir que deixin de fer el que han de fer, vol dir que segurament, això que dèiem, diguéssim, seguiran les vostres indicacions fins allà on es creguin que no posen en perill la seva cultura, les seves formes de fer i de pensar. Llavors, l'altra idea que també era important de traslladar-vos és aquesta intervenció en l'àmbit domèstic. Que moltes vegades, molts col·lectius, no sé si ho heu experimentat, ho veuen com una agressió o una intervenció. Venen a casa meva a dir-me què haig de fer i com ho haig de fer. Això ja condiciona aquest usuari que vosaltres esteu atenent, els condiciona. Llavors, en aquest sentit, moltes vegades la sensació que tenen, i ara estic posant-me des de la part dels usuaris, que són amb els que treballo habitualment i no com a professional. Per tant, jo no prenc nens ni tinc la llei a la meva mà, jo faig un altre paper. Moltes vegades el que pensen és això, que aquí, i quan diuen aquí és a les societats d'acollida, diguéssim, d'aquesta manera, ens diuen què hem de fer i com ho hem de fer. Però no ens pregunten mai què sabem fer i què... M'enteneu? Vull dir, és com que d'alguna manera ells perceben que tot allò que han après en els seus països d'origen aquí ja no serveix. I no només no serveix, sinó que a més és vist moltes vegades com negatiu, com mira què feu, però
o què feu amb els nens, o què feu amb els avis, o què feu amb... Val? De manera que, clar, a vegades les mentides que dèiem abans són, evidentment, formes de protecció, no? Perquè si jo dic el que faig amb el nen o jo dic realment el que faig amb l'avi o amb qui sigui, amb el malalt, què pensaran de mi? I ells això ho saben. Per tant, ometen, menteixen moltes vegades, etc. Llavors, i en aquest sentit de cures transculturals, penso que com a eina generalitzable qualsevol dels col·lectius, a part del relativisme, és a dir, que allò que fan, situar-ho en el context cultural de la gent, no en el nostre, no pensar en salut mental, sinó en pensar en vudú, sé que costa, i a vegades estareu pensant en coses que dius, hòstia, ara estic pensant en bruixeria, en mal d'ull o no sé què m'han fet, o el que sigui. Allò que fan té un sentit en el seu marc cultural. Per tant, per ells té sentit que allò que li ha passat és vudú, o és bruixeria, o és mal d'ull. Per tant, des del relativisme, situar allò que els hi passa en el seu marc de referència cultural, no en el nostre. I la segona cosa que em sembla que és bastant generalitzable és aquest concepte de cures o atenció transcultural. És a dir, per aconseguir l'èxit, per aconseguir com a professionals allò que volem, fer còmplices a la gent. Per tant, allò que us deien, no només dir què han de fer, sinó preguntar què saben fer i incorporar aquests coneixements que aquesta gent té, per exemple, en atenció als menors, incorporar aquests coneixements a la nostra pràctica i la nostra actuació que sigui com una mena de, com us diria, de barreja d'entre nosaltres què sabem com a experts, i això anomenem coneixement experts, nosaltres tenim uns coneixements, però la gent també en té, també. Ens poden semblar millor o pitjor, modificables, transformables o anul·lables i posem uns altres, però bueno, incorporem-los i des de la incorporació dels dos coneixements, el de la gent i el nostre com a experts, intentar trobar la millor actuació. I la millor actuació tampoc és generalitzable, i torno al quadre d'abans. Cada cas serà diferent, cada cas actuarem de manera diferent i no podem tenir com una recepta que ens serveixi per tots els marroquins ni per tots els xinos, cada cas és diferent, però el que sí que és important, no sé si ho feu, potser estic dient una obvietat i ho feu, però el que és important i de fet és una de les recomanacions de les institucions europees és incorporar allò que diu la gent perquè la nostra pauta d'actuació digui, per entendre'ns, sigui el menys estranya possible a la gent que esteu atenent, perquè reconeixeran en allò que els esteu dient coses que els hi ressonen perquè són culturals seves també. Bueno, jo volia comentar que del que estàs exposant, jo crec que tothom aquí d'alguna manera fa aquest relativisme cultural i posa perspectiva. Jo el que estic veient i em ronda pel cap és el límit amb la legalitat, amb la protecció a la infància, i que quan tens un tema cultural de càstig físic, psicològic, perquè allà d'on venen dan con el cable de la tele, doncs aquí ja no hi ha, vull dir, saps que és com el nostre límit en aquest sentit. Per exemple, ens serveix per maltractes de menors, però un dels temes que també més en aquest sentit estan al límit és el de la mutilació genital femenina. Des del relativisme vol dir que tot val i tot, com que és molt cultural i tot... No, tot no val, perquè si no, no vull introduir termes tècnics ni res, cauríem en el relativisme radical i això no, evidentment, això no cal. Però sí que és important, i és una de les perspectives del relativisme, és que entenguis per poder actuar millor per què fan el que fan, per què mutilen a les seves filles, per què aquesta societat en concret té els mecanismes que permeten socialment que a un menor se li pugui fer això, o la violència de gènere. Quin mecanisme té aquesta societat que permet que això passi? Bé, la nostra també,
És a dir, com és que això passa i permetem o sigui, quins mecanismes permeten que això passi. Llavors, des del coneixement, l'actuació sempre és millor. És a dir, no vull entrar en qüestions culturals, però si entenem que la mutilació forma part d'un ritus de pas, entendrem, per exemple, qui fa aquest ritus de pas, qui té l'autoritat, clar, però què estem fent des d'aquí? Estem posant els pares homes a la presó, quan sabem que aquests homes no tenen l'autoritat per decidir, m'enteneu? És a dir, que la nostra actuació al final està causant més problemes dels que ja hi ha, per desconeixement. El relativisme és això. Simplement, quan dic que ens hem de posar en la situació de l'altre i saber que funcionen les ombres, funciona el vudú, funciona la bruixeria, funciona el ritus de pas on la mutilació és una de les fases, no vol dir que acceptem això, no vol dir que ho hem d'incorporar, no hem de ni acceptar ni tolerar ni res. Simplement que hem de conèixer que això és així i que passa en aquest context per fer la nostra actuació el menys pitjor possible, perquè homes, pares que han anat a la presó, se'ls pren el passaport, ja ho sabeu, per risc o per perill que les seves filles siguin mutilades, n'hi ha moltíssim. I què passa al final? Que aquest home no és la figura d'autoritat en aquest. Per tant, estem posant a la presó una persona que, diguéssim, no té la capacitat de decidir si se li fa o no se li fa a la seva filla. També comentar que la nostra burocratització també posa molt difícil les coses. Jo vaig repetint això perquè ho tinc com a un mantra, però tinc moltes dones que operen com a monoparentals, moltes, que en realitat estan casades, que el senyor va i ve i es queden aquí, i ara estava acompanyant a una dona que es volia divorciar, tot i que la família rep una pressió brutal, tot i que ella diu que li han fet vudú i que té somnis, i que per això creu que li han fet vudú, però després ens trobem que necessita un poder notarial del senyor pel tema dels nens. I és com, claro, nosaltres, clar, aquesta revisió ja a mi se m'escapa també com a tècnica professional. Estem parlant de polítiques, d'estructura, d'administració... O sigui, clar, és difícil. És una mica això la idea que us volia dir, que vulguem o no, i vulguem fer el millor possible per ajudar la gent, al final sou representants d'una legalitat. Llavors, si podeu tenir problemes si no ho feu com se suposa que s'ha de fer, pel que sigui. Llavors, això és un límit en molts sentits. Vull dir, no vol dir que us hagueu de saltar les coses a la torera. Dintre del marge que teniu, la vostra actuació ha de ser sempre, per mi, la que menys problemes causi on ja n'hi ha. Llavors, en aquest cas... vale. No, doncs ja acabo. No, en aquest cas, en aquest cas penso que, primer, clar, hem de seguir les lleis, és a dir, això és així, i si no, el que deia, no sé fins a quin punt deia la companya que ha fet aquesta desobediència, fins a quin punt la podeu portar realment per després no tenir problemes, però en tot cas, dintre dels vostres marges, fer sempre... Sí, ja. Sí, sempre. Doncs sí, gràcies per la vostra assistència. Gràcies. No, ja està. Gràcies. Merci.